cuando tenés una obra bien escrita, o genial, magistralmente escrita, en este caso, si sabés seguirle los pasos y, y escucharla e indagar sobre lo que el significado pide, digamos, indagar sobre el significado de la cuestión, te garantiza que vas a llegar a buen puerto. És un regal per mi que Next to Normal es pugui fer a Espanya. Vol dir que estem en un punt de maduresa, tant al teatre musical com els professionals que ens hi dediquem, un punt de maduresa molt interessant. Penseu que Next to Normal és una obra que va ser un abans i un després, va establir un codi nou en quant a interpretació. Aquest codi consisteix en que és un musical, el 95% del qual és música, i la dramatúrgia i la narrativa la viatja a través de la música, i l'actor que està cantant aquest 95% de l'obra el que ha de fer és fer l'escena com si parlés, no cantada. I aquí es va dibuixar, es va dissenyar un codi nou molt interessant, que ens va marcar molt a tots, no? Llavors, que aquest codi arribi aquí al nostre país vol dir que estem, com dèiem, un punt de maduresa molt xulo, no? Vol dir molt a favor de com estem, com a espectadors i com a professionals. Aparte de presentar este musical, que es muy especial, es abrir camino en otro tipo de musicales que aquí ahora creo que el público está preparado, ¿no? Después de tantos años. És una responsabilitat molt heavy portar un musical d'aquest tipus de format, amb aquest tipus de música que no és com clàssic, és com moderna. Sobretot per aquella gent que el coneix. I ja no per la gent que el coneix, sinó també per la que l'ha de descobrir, que el descobreixi com és, no? Que crec que és un musical que sorprendrà molt, tant a nivell dramàtic com a nivell musical. A medida que vamos conociendo en profundidad el material con el que nos estamos encontrando, es cada vez más estimulante, cada vez más la sensación de que es una aventura excepcional este musical. Sí, estamos encantados. Diferente, nuevo, entonces formar parte de él es increíblemente, es un sueño, es una pasada. Aparentar redes sociales, vidas perfectas, gente muy feliz. Aquí intentamos construir la vida de una familia que hace lo que puede con las circunstancias que le tocan y luchan por ser normales, y luego se dan cuenta de que en realidad ser casi normales está bien también. Es la totalidad, como el entramado que tiene entre lo musical, las canciones que se manifiestan como pensamiento y las situaciones que viven los personajes, no se le ve la costura. És un solo movimiento, parece todo. Van configurant aquest trencaclosques que després donarà fesomia en aquest personatge que fem. Jo també, a més, estic capbussant-me constantment amb l'obra, amb els detalls, amb els acords, amb les tonalitats, amb el que l'autor proposa vocalment, musicalment, perquè tot això et dona informació. Es decir, tenemos la suerte de trabajar con Luis Romero, el Indio Romero, que es un director argentino que ya la ha montado muchas veces en Buenos Aires, entonces tiene un conocimiento tan detallado de cada personaje que te da hasta el cómo respira, ¿no? El personaje. Totes les meves escenes el doctor les té amb la Nina, i treballar amb la Nina ha sigut una sorpresa i ha sigut, està sent molt gratificant. Muy bien, muy intenso, estamos trabajando a un ritmo muy intenso, de martes a domingo, y casi vivimos aquí en la sala de ensayo, pero ya la obra empieza a tomar forma. Crec que tothom es pot relacionar amb una de les històries que cada personatge explica. Que creo que la gente no se va a sentir nunca defraudada. Es una mujer que tiene un trastorno bipolar, cómo afecta eso a su familia, pero cómo está contada es realmente un viaje emocional que yo creo que no deberían perdérselo. Aquest musical té un Pulitzer, que té molts premis Tony, que va ser un hit a Broadway i que és una meravella que ara això s'estreni aquí, i que jo penso que ningú a qui li agradin els musicals, a qui l'entusiasmin, se l'ha de perdre. A part que riurà molt, però també patirà una sacsejada emocional important.